treballant sa planta d'espeu. I des d'escaminar observarem quin és el moviment que fa la nostra pelvis i a poc l'anirem amplificant. Si es mou de costat a costat, o que fa, potser fa com uns petits cercles, no ho sé. A veure què fa i l'anem fent més gran. L'exageram. Exageramos el movimiento de la pelvis. I una vegada aquí, el que farem serà, sense pensar-ho gaire, diguéssim, com si l'idea és caçar, no? Cazar gestos de los otros i els incorporarem en el meu cos. No? Veig, per exemple, algú que està fent dins la seva exageració un moviment i el me faig meu. L'agaf i també el puc deixar i agafar una altra persona. Sí, i ja està passant, no només amb la pelvis, sinó, exacte, amb petits detalls de la columna, de les cames. De les mans. I los cazo al vuelo. És com a... m'entren en el meu cos i els puc deixar. Així com m'entren, poden marxar i n'agafar amb uns altres. Més gestos, vaig incorporant més gestos cada pic. Sí que els agaf i els deix. Els agaf.
seguim un poquet més i ara els anirem fent més petits. Els anirem reduint, però seguim deixant que la mirada viatgi i segueixi agafant aquests gestos al vol, els incorpora. Petits detalls de les mans, dels peus. I a la vegada li sumarem una capa més, que és saber, encara que no mos vegem, on està cadascú del grup. Fer una fotografia, fer una... tenir una idea de com estem situats entre nosaltres i en relació a l'espai. Si estic a prop de, en relació a... I d'aquí el que farem serà obrir els ulls i fer un canvi d'espai amb un moviment. Jo ho faig un moment, estic amb els ulls tancats. O pels ulls vaig i els atorn tancar. O pels ulls faig un canvi i els atanc. Sí? Llavors me moc amb els ulls oberts i quan arrib a una posició els atanc. És com a fer petites fotografies amb els ulls. Provam. I... i tanc. Quan arrib, tanca. Exacte, Laura. I... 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 i
Sí. Va. Ja hi soc. I. Op. Tanc. I. I. Ja no sé què faig, però vaig. I. Ulls tancats i oberts i canvi. Op. Hop, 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 i aquest. Vale, super. Molt bé. Molt, molt guapo. Uns gestos molt preciosos. Moltes gràcies.